Y estamos regalando sensores por la playa por las colillas, para que no se quede en la arena, porque es muy difícil de recoger. Las máquinas que lo tenemos no puede coger las colillas. Són l'Àlex i el Dragos, dos joves que a través de la Fundació Llindar i gràcies a l'acord signat entre aquesta entitat, la Fundació Abertis i l'Ajuntament de Barcelona, treballen durant l'estiu com a informadors ambientals. M'aporta molta experiència perquè la veritat que a mi me gusta el medi ambient i estando aquí he aprendido mucho, com el inglés, también he aprendido mucho como de la bandera, si está amarilla, del estado del mar, si está verde, está bien, está perfecto, todo eso, pues... Me encanta todo el medio ambiente, me encanta. Cada dia a primera hora repassen l'estat de la platja i del mar i passen un informe al centre del Bogatell. Després reparteixen cendrers entre els usuaris i els expliquen com poden mantenir la platja neta. Responde muy bien. He visto ceniceros que son de hace años, he visto, sí. Y gente que los vemos cada día y traen los ceniceros que le hemos dado hace 2 semanas, a 3 semanas, y funciona muy bien. El projecte té un doble objectiu, mantenir el bon estat de les platges de Barcelona i proporcionar treball i formació a joves en situació de fragilitat social. És el primer mi trabajo con contrato, con seguridad social, y es un empujo para mi futuro. Amb aquesta experiència el que hem tingut és la primera feina per ells i ha sigut l'aprenentatge de la responsabilitat de tindre una feina, de poder estar a l'hora, de respectar els horaris, de saber treballar amb equip, de tindre unes obligacions de responsabilitat cap als altres. En total, a Barcelona treballen 4 joves d'entre 16 i 19 anys i 4 més a les platges del Prat, Gavà, Viladecans i Castelldefels. Cada dia, cadascun pot arribar a repartir entre 40 i 50 cendrers.